Moltes gràcies, Xavier. Bé, abans de continuar, cedirem la paraula a la Rosa, la companya del Quim Vendrell, que diu que us vol dir alguna cosa. Gràcies. A veure, vosaltres em coneixeu i sabeu que sóc optimista de mena i per tant jo mateixa m'he convençut de que el Quim va triar la verbena de Sant Joan per marxar per tocar els collons. Vull dir, així de clar. Va marxar de verbena, com que aquí no li deixaven beure cervesa perquè els metges li controlaven després de l'ictus, va decidir anar-se'n por ahí de verbena i que segur que podria beure la seva cervesa negra, que és la que li agradava. Dita la bestiesa, la tenia ganes de dir, us vull donar les gràcies a tots per les flors, per l'escrit tan bonic que va fer la Tercera Joventut i que el Jesús va llegir en la cerimònia de comiat, i de tots els e-mails, els whatsapps, els twitters, els instagrams, que de totes les entitats de Tarragona que el Quim va col·laborar amb 50.000, doncs van posar el condol, el sentiment, i això és una cosa que l'he d'agrair.
i com que a mi les xarxes socials no m'agraden gaire, tot s'ha de dir, doncs ho dic aquí. I ja està, simplement això. Moltíssimes gràcies. Catalunya triomfant, tornarà a ser rica i plena, endarrere aquesta gent, tan ufana i tan superba. Bon cop de falç, defensors de la terra, bon cop de falç. Ara és hora, segadors, ara és hora d'estar alerta per quan vingui un altre juny. Es volem ben bé les eines, bon cop de falç, defensors de la terra, bon cop de falç. Que tremoli l'enemic, envaint la nostra ensenya, vol fer caure espigues d'or. Quan comença haguem cadenes, bon cop de falç, defensors de la terra, bon cop de falç. Independència! Independència! Gràcies.